Ràdio Sant Quirze presenta L'últim maig, amb Òscar de la Riba. És el torn de l'entrevista. La setmana passada parlàvem amb Juan Romero, entrenador de l'Amater A. Ara és torn per l'Amater B, Dani. Doncs sí, i tenim Andrés Molina, que per fi tenim Andrés Molina per poder entrevistar-lo, perquè aquest any ho hem lluitat, aquesta entrevista, s'ha de dir. Hola, Andrés, què tal? Hola, què tal? Sí, aquesta temporada no he passat a veure's, no. El fet d'entrenar els dilluns em complicava una miqueta, ara ja no hi ha excusa, no? Ara aquí soc. Ho sabem i estem encantats que hagis pogut connectar. Abans de res, i amb tot el que està passant de tema Covid i tot, què tal estàs tu? Tot bé? Jo bé, de salut bé. Personal? Sí. Bé de salut, bé a la feina, per sort, en el meu cas tot bé. Com a líder de l'equip, què tal els jugadors? Tens feedback directe amb els jugadors, amb la plantilla de l'Amater B? Sí. Diuen que estan bé o què tal? Sí. Vaig enviar-li el missatge, anem parlant una miqueta i a veure com van. I de salut tots bé, o sigui, sense cap incidència. En principi tot bé, sí. Com que el que es tracta és d'anar tornant a poc a la normalitat i anar al que tots ens agrada i ja estem acostumats, et preguntaré què anem a buscar a la temporada, aquesta temporada, justament cap al tram final. Aquell tram on, malauradament, pels interessos del Futbol Club Sant Quirze es van perdre punts. Què va passar? Perquè una temporada que realment estava anant molt bé, què va passar en aquell tram en què es van perdre punts importants? Bueno, vam baixar una miqueta... A vegades va una miqueta de tot, no? Una baixada potser d'intensitat. També és molt difícil durant tota una temporada estar a un nivell molt alt i durant la temporada hi ha moments que estàs més bé i hi ha moments que estàs una miqueta pitjor. I va coincidir que en aquest tram de febrer-març vam tindre una miqueta de baixada. I només va ser això, una miqueta baixada de tot, perquè és difícil a nivell de tensió, de concentració, a nivell físic, que es van juntar diversos temes i al final va passar això, vam baixar una miqueta el nivell per competir. Però tot i això podríem haver treure els partits, perquè per petits detalls a vegades pots tirar endavant partits que es compliquen. Però bàsicament és això. Clar, més enllà de potser un dels més destacats, que va ser el partit contra la Roureda, caure a casa per la mínima, això dintre el que cap és la competició i pot passar. Jo, per mi, l'ensopegada del Camp Mas, Ripollet, on l'equip, tot i veure's per darrere el marcador, lluita però no li dona. És també un punt de confiança, un punt de relaxació dels jugadors? Ho vas percebre durant aquells dies? Sí, és evident que quan et veus allà tan fort, perquè estaven molt forts, i d'això és molt difícil per a un jugador i per nosaltres i per a tothom no tindre aquest punt de relaxació. I el partit Camp Mas, tot i això, vam reaccionar. Per la primera part sí que ens vam donar una sopegada i la segona part vam reaccionar i vam poder competir molt més. Jo, de tots, perquè mira, el partit Camp Mas pot passar i el de Roureda també, jo potser el d'Albadia. El d'Albadia sí que és el que més em va fer més mal, perquè aquest partit sí que l'havien de treure. I potser és això, doncs la tensió, l'has de guanyar sí o sí i tal, i és el que no vam saber de la manera correcta, potser. I fent una visió general del que el Covid ens ha deixat gaudir del futbol d'aquesta temporada, fins a aquell punt, fins que para tot,
Quina valoració en fas en general de la temporada? Per mi molt bona. Per mi molt bona. Jo m'ho he passat molt bé i jo parlant amb els jugadors, molts tenen aquesta sensació també, no? Que sí, una llàstima, són segons, sí, però que s'ho han passat molt bé, que han gaudit jugant a futbol i al final és important. La classificació al final, primer, segon, jo moltes vegades dic que això és pels directius, que s'ho mirin, que li agrada molt, no? El veure, hem pujat, hem baixat. Els jugadors, el que juguem, ens agrada la pilota i fer moure la pilota, jugar i passar-nos bé. I això ha passat aquest any. Hem pogut jugar bé, s'ha mogut la pilota i ens ho hem passat molt bé. Potser un parell de partits sí que no va ser així, però bueno, ens ho hem passat bé i és l'important. I has de tenir un secret, perquè clar, aquest grup, jo me'n recordo que l'any passat també t'ho vaig dir, té mèrit reenganxar un equip anímicament tocat, perquè torni a competir. Aquest any ho estava fent a les mil meravelles, estava a la part capdavantera, podies dir hi ha més o menys duresa a l'equip, però bé, l'equip estava allà traient els punts. Quin és el secret per enganxar un equip que ve d'una temporada anterior on s'han portat un cop dur? Costa més? És més fàcil? Com es fa? Des del punt de l'entrenador? Són els jugadors, que són molt bons, i ja està. Si tenim bons jugadors és fàcil de fer-ho. És que és la pròpia dinàmica, ja surt. Si tu tens un bon jugador que surt al camp o que fa l'entrenament i et toca la pilota, l'altre també, és que la pilota fa que et motivi i això és el que... El secret és aquest, és només la pilota. Els entrenadors només estem allà una miqueta per coordinar una miqueta els jugadors i tal, però al final són ells el que fan tot i els que motiven i els que reaccionen. Ja està. I amb tot el tema federació, soteres, ascensos, descensos, quin és el teu punt de vista? La pregunta, jo crec que la primera, amb tot el que s'ha muntat, és s'està entenent alguna cosa o posa'ns una mica de llum de si saps què passarà, què deixarà de passar? Hi ha molts rumors, no? El primer que va dir en Soteres és que tothom tranquil que s'acabarien les lligues i a les 2 setmanes va canviar de parer. O sigui que el que està clar que sembla que ja sí que s'ha acabat i el tema d'ascensos o descensos o que sigui, ja que treballin al despatxo. Nosaltres hem fet la feina al camp, hem jugat, el que deia abans, no? Hem fet una bona temporada jugant a futbol, movent la pilota i després, ara toca que els despatxos diguin què és el que passa i ja està. I tu què series més partidari de que s'anul·li o ascensos i descensos o només ascensos o encabir uns primers i segons que pugen o considerar-ho nul·la? Hi ha molta gent que vol considerar nul·la aquesta temporada. Jo per mi, potser és molt raro, però reprendre quan sigui. Que es pot al setembre? Doncs al setembre reprenem. Perquè és com modificar les regles a meitat. I això jo crec que no és el més adient. Si tu tens un partit que saps que dura 90 minuts, el que no pot ser és que te l'anul·lin al 70 i ja està. I ja ha passat, ja no pots fer. I de cop. Jo crec que això no és el més adequat. Per mi, el més adequat seria reprendre. Que és al setembre? Doncs reprenem al setembre, fem 2 mesos i la temporada vinent ja es veurà. Que és al novembre? Jo per mi seria l'ideal. Perquè anul·lar-la, què vol dir anul·lar-la? Que al final les quotes que s'han pagat de la mutualitat són nul·les, o sigui, me l'han de tornar? Anul·lar-la no pot ser. I després el que sigui ara campió és això, és jugar un partit i que als 70 et diuen ara s'ha acabat, sense avisar, sense res. Jo crec que el més adequat seria això. Què passa? Que això no ho faran. Però el que sigui, ja tirarem cap endavant i ja està. A nivell físic seria també un repte preparar una temporada on encabir
final d'una temporada i inici de l'altra, per preparar físicament els jugadors. Sí, bueno, al final, si no hi ha molt d'aturada entremig, seria més o menys el mateix, perquè és partit. Això correspon a la temporada anterior i això correspon a la següent. Bueno, ja està, igual que t'atures al Nadal un parell de setmanes, doncs el mateix, no? Jo crec que no, tampoc seria molt complicat, però bueno, és la meva opinió, no sé, que qualsevol altra opció també bueno, s'haurà de respectar i serà la que haurem de seguir, clar. I ara amb la resposta aquesta última que has donat de la temporada i la teva visió de com seria, intueixo que la teva intenció és continuar a la banqueta del Sant Quirze, no? A mi m'agradaria, sí. Home, probablement, si és per mèrits personals i per mèrits amb l'equip, això segur que està garantit, segur. Però amb el gruix de l'equip, amb la mateixa estructura o Sí. adquirint algun jugador més? No sé si estàs ja pensant en la temporada que ve. És inevitable pensar els que ens agrada el futbol i a mi m'agradaria continuar al Sant Quirze amb l'Amateur B l'any que ve. Doncs penses, evidentment que penses, hòstia, si l'any que ve continuo, doncs m'agradaria això, altre. Al grup jo estic encantat amb els jugadors que tinc, amb tots. Des del primer, des de l'1 fins al 25, fins i tot els que han estat entrenant i no han tingut fitxa federativa igual perquè ens ajuden moltíssim. A vegades pensen que estan entrenant o que no juguen o no tenen minuts i es pensen que no són importants. I aquest jugador que no participa en el partit però que està a l'entrenament i està donant tot i està fent que l'altre company s'esforci més, és superimportant. És superimportant aquests jugadors també. Per això a mi m'encantaria continuar i que siguin amb aquests jugadors, clar. I tant de bo continuïn al mateix grup, perquè jo que sí que els conec una mica més personal i que he conviscut una miqueta algun moment més, la veritat que són un grup que es fa estimar, de nois, sí, i que tornin ja els divendres per la nit, si us plau. S'ha de muntar un, Sí. Primer jo que rodi la pilota, però està clar que el divendres també. No, directament els divendres per la nit. Bueno. I ara ve la part de la secció que vindrà el Josep i t'ho farà passar una mica... Jo crec que bé, no, Josep? Sí, com sempre. Bueno, clar, a l'Andrés no sé si li faré passar bé perquè com que no parlem de futbol i a l'Andrés li agrada molt el futbol, llavors no sé si li agrada la secció o es posa tens. No, tu tira. Jo tiro. De fet, ha estat bé, Dani, has acabat l'entrevista, saps, no parlant de futbol, això ha estat molt bé, m'has passat aquí la pilota, que el Dani, i això és novetat, prefereix que tornin els divendres que els partits de futbol. Déu-n'hi-do. Recordem als oients que els divendres el Dani vol que tornin perquè va al bar a fer la birreta, saps? Però bueno, no, està molt bé, Dani, està molt bé. Jo també preferiria... Però després de jugar, Ojo, jo faig la birreta després de jugar, també ho he de dir. Sí, clar, per no sentir-te malament, saps? Clar, això ho fan molts. A veure, dit això... Un bon recuperador, Dit això, primer de tot, vull, com dir-ho, admirar els vídeos que han passat molts vídeos, el de l'Amateur B, i també donar fe que, Déu-n'hi-do, quin bon material que tenen per entrenar, Tenen cons per allà, porteries de futbol, piscines, o sigui que, Déu-n'hi-do, la casa és gran i mai més ben dit. Relacionat amb això, els hi has passat alguna cosa d'exercicis o com una taula d'exercicis que ells havien d'anar seguint o cadascú ha fet el que ha volgut en tema per estar en forma i per no perdre el tom físic? Jo li he aconsellat uns exercicis en funció però res obligatoris, només aconsellar de fer algun tipus d'exercici una miqueta genèric, unes quantes taules, i en funció de cada jugador doncs anàvem parlant i em deien, hòstia, míster, perquè mira, jo tinc una cinta de córrer a casa, hòstia, doncs mira, fem això. O jo tinc un espai gran, un jardí que puc tocar pilota, doncs tu pots fer aquest altre. I ha sigut una miqueta, bueno, jo he proposat alguns exercicis genèrics i després cada jugador
anar donant el feedback i em anava dient, no sé, doncs, hòstia, jo és que estic a un pis petit i no tinc espai, doncs, bueno, treballem més cosetes de força o provar això, o que em fa mal l'espatlla quan faig això, doncs l'altre. És una miqueta més a la carta, genèric per tots, perquè qui vulgui que comenci que estigui una mica d'actiu i qui no, em deia que podia fer això altre i anàvem fent. Això en quant a físic, llavors en tema tàctic els hi segueixes passant vídeos o feu reunions d'equip, videoconferències de tots els de l'equip junts? No per un motiu, perquè jo crec que la situació ara és molt delicada i cadascú té la seva realitat a casa i jo sí que estaria tot el dia enganxat amb el futbol, però jo entenc que als jugadors potser li carregues massa si ara una videoconferència, ara un tal, l'he deixat com a vacances, que facin cadascú. Jo estic a disposició del que ells vulguin, si necessiten em truquen, si volen fer alguna cosa m'ho passen, però he intentat que cadascú pugui fer el que hagi de fer a la seva vida privada i personal sense obligar-los o ajustar la seva rutina a una conferència o a això. Està molt bé. Ja anant a l'apartat més personal, com Andrés, sí. Què voldràs fer o què és el primer que voldràs fer quan surtis del confinament? Clar que sortir del desconfinament compta una desescalada, però una cosa que tinguis moltes ganes de fer, anar a un restaurant i anar a un bon restaurant i fer un bon dinar, o jo què sé, o sortir a córrer i fer exercici, o veure un partit de futbol, en el teu cas, poder. Jo el primer que he fet quan m'han deixat ha sigut sortir a córrer, perquè és la meva metadona. Si no hi ha futbol, sortir a córrer és la meva metadona. I llavors és això. El primer que he fet quan m'han deixat, sempre respectant-la d'això, ha sigut sortir a córrer. I el següent, no sé, potser sí, el següent serà que tinc moltes ganes ja d'entrenar, d'aprendre entrenaments col·lectius. Això és el que m'ho de ganes. Tu que ets molt futbolero, futbol sense afició, sense graderia, sense gent a les grades, què et sembla? Sí. No m'agrada. Val més no fer-lo, per fer-lo així? Jo crec que no. Jo entenc que s'ha de fer perquè hi ha interessos comercials i amb això i ho fan, però el futbol, primer de tot el futbol és pels jugadors i després per l'aficionat. Els entrenadors són prescindibles, els fisios, els preparadors físics, sí, però l'àrbitre fins i tot. Pot haver un partit de futbol sense àrbitre i cadascú que d'això. Però primer els jugadors i després l'aficionat. Si no hi ha aquestes dues coses no hi ha futbol, crec jo. Sí, estic bastant d'acord. L'última pregunta, típica del confinament. Aquest confinament la gent s'ha hagut de reinventar i passar el temps com ha pogut. Llavors, demanaríem, i ja ho demanem cada setmana, ara ja, una recomanació, bé sigui de llibre, sigui de sèrie o sigui de pel·lícula, que puguis recomanar als nostres oients i espectadors. Ostres, doncs tinc de sèries vàries. Jo me les apunto, i farem un rànquing al final, un rànquing. Recomanacions dels nostres entrenadors, saps? Alguna part així. Mira, llibre, un que no és res de futbol ni està relacionat i que fa poquet que me l'ha acabat, es diu Societat Negra, crec que és el títol. És una novel·la policíaca ambientada a Barcelona, està xulo. A mi em va agradar. I de sèries, mira, Pacto de Caballeros, es deia, crec que és de futbol. Sí, és el de la creació del futbol, no? Sí, aquesta estava molt bé. Després una altra també em va agradar, que no me l'esperava, la del Sunderland, no sé si l'heu vist. Són dues temporades i em va agradar també bastant. No me l'esperava, perquè a sobre és un equip petit d'allà d'Anglaterra i tal, no l'esperava i em va agradar. És un documental, sèrie documental, molt xulo. Per quina plataforma, ja que estem posats? Doncs crec que va ser, no sé si per Netflix o per la de... I és del Sunderland, no? Vale, aquest no el controlo, doncs aquest s'haurà de mirar. Sí. Després, clar, la Bielsa sí que l'he vist, la que és
la del City de Guardiola i tot aquest estat l'he vist i està... No, All or Nothing. Aquesta l'ha vist tothom, eh? Sí. Que sí, Òscar? Sí. I amb això aprofito... No, jo fins aquí les meves preguntes i ja que ha quedat clar que una sèrie és recomanable, portem 2 de 2, és la All or Nothing del City. Òscar, pots donar peu al final del programa. Moltes gràcies, Andrés. Bé, doncs sí, bones sèries, bones recomanacions. El Josep es va apuntant la llista de tot plegat. Moltes gràcies, Andrés, per participar amb nosaltres a l'últim maig confinats, aquesta nova versió del programa. I ens retrobem la setmana que ve. Recordem que el dimarts a les 6 s'emetrà a Ràdio Sant Quirze aquest programa. També tindreu el podcast a www.radiosantquirze.cat i a partir d'entre dimarts i dimecres podreu veure el programa a la plataforma de YouTube, al canal de YouTube d'Últim Maig Ràdio Sant Quirze, on tindrem tots els programes que hi pengem. Per tant, la setmana que ve, més i millor, amb aquestes noves circumstàncies, però sobretot que segueixi rodant la pilota ni que sigui en els nostres caps ara mateix i que no es perdi mai l'afició per aquest esport i sobretot per la família del Futbol Club Sant Quirze. Que vagi molt bé i fins la propera setmana. Adéu-siau. Adéu. Bona nit.